Primer dia de barraca. Ya, y tienen de la esquerra y tienen de la carrera de Toulouse, lo que digo. Es de Toulouse, pero va a ir. Es de Toulouse, pero va. Que no pot dir, ja em diu. Les cocineres d'avui que treguen Paco, què vols? Paco, què vols? Solo que estic dient que ahir Ahí está, cámara. Paco, bravo. L'escarpà. El millor. Gabinete no li ha, ve a escollir el tenedor. no me tolerarà. O va per demanar-ne una cosa? Paco, no tocamos. Jaume, heu vist una setmana a Madrid? Jaume, tenia què? Paco, que no te para un moment. Bé? Espartonios. Gracias.